Botiga de discos de Tòquio, les 9:58 del matí. Qui és aquest Ricky Maffey, si es pot saber? No ho sé, tu, però té un èxit que sembla mentida. El seu CD no duren gaire temps als expositors. La debilitat pels músics. Institut de Beverly Hills, les 12 del migdia. Escolta, Sammy, que em deixaràs el jersei de Kashmir demà? Esclar. Som bones amigues, no? Ah, sí? I jo què? No siguis tonta, Àlex. No ens el podem posar totes dues alhora. Es donaria massa, dona. No, Clover, vull dir, si tu i jo no som amigues, també. Ah! És clar que sí! Per això tu em deixaràs les teves sandàlies amb estampat de lleopard. Ah! Que no et trobes bé? Què et passa? I aquesta cara d'encantada? Em sembla que... m'he enamorat. Has d'esbrinar qui és aquell rosset. Hola, em dic Clover. És una impressió meva, o la Clover s'enamora més sovint que la Mandy i esgota la targeta de crèdit? Quedem després de classe. Em podries convidar a un cafè amb llet descremada? Ah, sí? D'acord. Ho sento, reina. Però en Damon té un altre compromís. M'ha d'acompanyar al centre comercial. Ah, sí, té raó. El centre... Ah, en fi, és igual. Només volia ser amable. Com que és nou a l'Insti... Clover! Ja t'hi convido jo a un cafè amb llet descremada. Aviam, què és millor? Sortir amb nosaltres o amb un ximplet rascaguitarres? Amb vosaltres, suposo. Però és que no puc evitar que m'agradi. No hi puc fer res. Tinc debilitat pels músics. Faré que passi de la bruixa de la Mandy i es fixi en mi. M'ho sembla a mi o sempre tenim una missió quan estic deprimida? Hola! Quina sorpresa més agradable. Tant com agradable. Ricky Mathis? No em sona gens. És que és un d'aquests músics prefabricats. De fet, fins ara només ha tret un CD amb un títol d'allò més optimista, Llegenda del rock. El que ens preocupa és que provoca la mateixa histèria per tot arreu. Creiem que alguna cosa passa, però no sabem què. I per què ens ha fet venir? La vostra missió consistirà a acompanyar-lo en el primer concert de la seva gira mundial i esbrinar què té en Ricky Mathis que fa que els seus seguidors es tornin tan... fanàtics. Actuarem en un grup autèntic? Autènticament fals. Em va de conya! Quan ho sàpiga en Damon, llançarà la Mandy com si fos una galeta rància i vindrà amb mi perquè em veurà com una col·lega musical. Serà irresistible. Hem de pensar un bon nom. Ja ens n'hem encarregat nosaltres del nom del grup. En ple vol, les 3 de la tarda. Les espies? Quin nom més simple! Sí, quina poca imaginació. Doncs me'l vaig inventar jo. Ei, quins instruments que tenim! Ara no és el moment més oportú per fer un assaig. De què us parlava? A punt pel llançament. Ah, sí, de l'equip. Utilitzareu el cinturó corda ultraflexible, l'assecador explosiu Tornado 3000, les botes amb superventoses, les arracades microultrasensibles i el meu preferit, l'abust. L'abús? No, no es diu abús, es diu abust, aparell bussejador d'ús submarí dissimulat. Adéu-siau i bona sort. Més ben dit, tal com diuen els artistes. Molta merda. Londres, Hotel Hip, les 4 de la tarda. Mireu, noies, ja tenim fans i tot. Quina estafa! Toquem el 2. Noies, en Ricky Mathis és molt popular. Ostres! Em mola
ensenyar-li a en Damon. Es quedarà de pasta de moniato. No pot pensar en res més? Hola, Damon, sóc la Clover. Com et va la vida? Què m'expliques de bo? Ah, doncs res d'especial. Sóc en un bar del centre comercial. I tu, què m'expliques, Clover? Estic de gira amb el meu grup Les Espies. Acompanyem en Ricky Mathis. Ara mateix som a Londres en un hotel de superluxe. Oh, que estàs de gira amb en Ricky Mathis? No sabia que toquessis en un grup. Oh, i tant! I sóc una virtuosa de xonses, la guitarra. Quina passada! Escolta, quan tornis podríem fer una jam session plegats. Què et sembla? Miraré de trobar-te un foradet la setmana que ve. Ja et trucaré. Adéu. Vosaltres sou les espies, oi? Espies? I ara? Qui li ha dit que som espies? Esclar, som les espies del rock and roll. Sóc en Phil Jenkins, el mànager de la gira. En Ricky us vol conèixer. Us va bé pujar ara a la seva suite? És maca la cançó. L'acabo de compondre. Demà al matí gravarem la nova cançó d'en Ricky. Estic convençut que serà un altre gran èxit. Nosaltres també. Estem encantades de compartir gira amb un geni de la música. I jo, m'encanta la vostra primera època. Quina primera època? Ei, voleu venir a l'estudi de gravació? M'agradaria molt. Em sap greu, Ricky, però les teves gravacions es fan sempre en privat. Quina il·lusió! Gràcies per convidar-nos. Entesos, doncs. Au, vinga, no podem fer esperar tota la colla de fans. Ospa! Que estrany. Un CD fluorescent? No ho sé, però a part de tenir un fotimer de fans i dels CD fluorescents, en Ricky sembla ben normal. Discoteca de Soho, les 7 de la tarda. Que no ens passi res. Preparada, Clover? Clover? Clover! Es pot saber què fas? Ara hem de fer un concert, no escoltar música. A més, m'he quedat el CD com a prova. Llàstima, perquè m'entusiasma. T'enganxa com una mala cosa. Ei, toquem de conya! Esclar, Clover, perquè és música pregravada. Per si no te n'has adonat, no toquem nosaltres. Les guitarres no estan connectades als amplificadors. Dubto que ens demanin un bis. Moveu molt bé els llavis, a mi m'ha costat molt aprendre-ho a fer. Que no cantes tu? No m'agrada, però en Phil no vol que canti en directe i no puc posar l'èxit en perill. En Ricky no és tan normal com em pensava. No sap ni cantar. Ell no és l'única cosa que no és normal. Mireu aquells paios. Què us sembla si les espies hi anem a fer un cop d'ull? Bona idea. T'hi apuntes, Clover? Ni boja, des d'aquí es veu de conya. Histèrica. Sí, senyor Sebastián. Ja ho tenim tot a punt per la gravació de demà i he preparat unes lletres molt i molt especials. Llàstima que en Ricky ha convidat les espies i haurem d'anar amb molt de compte. Ah, hola, noies. Que passa res? Que no us ho passeu bé? Ostres, m'he quedat sorda de cop. Ah, la cabina està insonoritzada. La música a tot volum em fa venir mal de cap. M'estimo més mirar-m'ho. Londres, Hotel Hip, les 9 del vespre. A veure, repassem. Fans sonats, CD fluorescents, no canta, i el mànager es tanca en una cabina insonoritzada. Molt sospitós. Tu què hi dius, Clover? Enrique ha estat increïble, té tant de talent. Em passaria tota la nit escoltant-lo i no em cansaria. Ostres! Escoltant Ricky. Això fa pudor de socarrim. Em sembla que hauríem de parlar amb en Jerry. Hola, noies. Espero que la fama no us hagi pujat al cap. De moment no, però si continua la pluja de roses, potser sí. Ah, les roses. Les ha enviat un tal Damon Reynolds. Clover, les roses són per tu, te les ha enviat en Damon. Sisplau, ara només m'interessa en Ricky. En Damon ja és aigua passada. Ospa, que enamoradissa que ets. Per no dir inconstant. En fi, escolti, Jerry, què en sap d'un tal senyor Sebastián?
És l'amo de la casa discogràfica d'Enric Mathis. Es veu que havia sigut un guitarrista molt famós abans de perdre un braç per culpa d'un curtcircuit en un concert. I ara és un productor discogràfic molt excèntric que viu en una remota illa de la costa de Venezuela. Ricky! Què? Qui vol venir al meu estudi de gravació de Venezuela? Costa de Venezuela, les 11:45 del matí. Per què deu servir aquella torre de comunicacions tan estranya que hi ha adossada al lloc? En Ricky diu que és per poder gravar el concert en directe. No m'ho empasso. Des de quan fan falta guàrdies per vigilar una parabòlica? És l'estudi de gravació més estrafolari que he vist mai de la vida. Ha quedat molt bé, Ricky. Sí, no podria haver quedat millor. I ara gravarem la lletra de la cançó. Soc Enric el dictador, escamparé desastres i dolor, derroqueu el govern, seguiu-me a mi, jo domino el món, m'heu d'obeir. Però, Phil, jo no volia que la nova cançó fos tan agressiva. I la lletra que vaig escriure jo? Confia en mi, nano, ja sé què m'empesco. La lletra nova donarà a la cançó l'estímul i la marxa que agrada tant als adolescents d'avui dia. Entesos. Haurem de classificar aquesta cançó en la categoria de lletres molt especials. Totes les lletres d'en Ricky són molt especials. Aprofitaré l'ocasió per sortir a espiar. T'hi acompanyo. M'entusiasma la moda quan és útil. El laboratori secret ha de ser per aquesta zona. Ets genial, gràcies. No es mereixen. El nou single ja està a punt. Excel·lent! I hem afegit la freqüència sense problemes. Molt bé. Ara en comprovaré l'efecte personalment. M'imagino que el paio de la mà de ferro és en Sebastià. Deu fer molt de temps que no toca la guitarra. Seu! M'interessa saber què en penses de la cançó. Enric el dictador. Escampes, desastres i dolor. Derrocaré el govern i et seguiré. Tu domines el món i jo t'obeiré. Ja et pots retirar. Ets Enric el dictador. Escampes, desastres i dolor. T'hi has fixat? Sembla com si la cançó d'en Ricky hagués hipnotitzat el guàrdia. La freqüència de què parlen deu ser una mena d'aparell subliminal de control mental. Per això la Clover es comporta com una ximpleta. Què? Pensa-hi, el primer CD Llegenda del rock parla d'adorar un cantant de rock. I què passa? Que hipnotitza els fans i l'adoren com si fos un déu. Farien qualsevol cosa que els demanés la lletra. És a dir que, si en Ricky actua al concert, els seus fans faran el que diguin les seves cançons. Seguretat! Han entrat intrusos! Corre! Està bé l'estrany. Era el mini canó d'oli d'alta viscositat. No era el mini canó, era el meu perfum preferit. I és caríssim. Ets Enric el dictador. Corre! Baixarem fent ràpel. Per tant, les espies sou unes espies de debò. I ara? Quina poca imaginació. No és culpa nostra. El nom és cosa d'en Jerry. Malauradament no li podreu explicar el que heu descobert, perquè d'aquí a 20 segons mal comptats, l'únic que us interessarà en realitat serà adorar Ricky Mathis. És a dir, que no us farà res que aquesta nit provoqui interferències en els senyals de ràdio, televisió i internet de tot el món, ni tampoc que controli el poder mundial amb el meu exèrcit d'esclaus hipnotitzats, perquè vosaltres en formareu part. Aprofiteu els últims moments de llibertat que teniu. Ah!
Genial. I ara què fem? Tocarem el 2 amb les guitarres. No, dona, així no. Ataca! Ostres, la Bust va de primera. La Bust, dius? No hi tornis, va. Hem d'anar al concert abans no sigui massa tard. N'estic tipa i cuita de tanta aigua salada. Alto! Arrissa els cabells! Megastadi de Brazuela, les 8 del vespre. Ricky! Què hi feu aquí? Hauríeu d'estar actuant, ara. I hi estaríem si no fos perquè els teus amics en Phil i en Sebastian ens han tancat en una cabina de gravació per convertir-nos en zombis amb la versió hipnòtica de la teva nova cançó. Àlex, explica-li tot. Jo vaig a la torre de comunicacions. Ara començaran els focs artificials. Molt bé. I ara com m'ho faig per aturar la gravació? Que en Sebastian vol fer servir la meva música per governar el país? El país no la vol fer servir per dominar tot el món. Però que no m'escoltes? És aquí! On és en Ricky? Ja hauria d'estar tocant. Si no, hi haurà un aldarull. Engegaré la música pel control remot. Ai, Déu meu. Per on tirem? Amunt, cap a pujada! Què coi? Ja n'hi ha prou. Ens hem de desempallegar per sempre d'aquestes espies tan empipadores. Què passa ara? Hem captat el senyal de la gravació d'en Ricky. Això no pot ser. Apaga els monitors de seguida. No, no els vull apagar. La música d'en Ricky és tan meravellosa. És en Ricky el dictador. Escampes, desastres i dolor. Tranquil·les, que ja som aquí. Ets en Ricky el dictador. Escampes, desastres i olor. Moltes gràcies, Jerry. Si hagués trigat un minut més, aquests delinqüents haurien obligat en Ricky que els firmés un autògraf a la samarreta. Mira que penjar-me pel Ricky Mathis. N'estic terriblement avergonyida. No siguis tan dura amb tu mateixa. No sabies que te'n pescaves. Sort que t'ha passat l'efecte de la música i que ja no ets una fan descontrolada. Hola, Clover. Ja has tornat? Que vas rebre les meves flors? Esclar que sí. Escolta, he pensat que podríem quedar un dia i m'expliques com et va anar la gira amb en Ricky Mathis. Perdona, maco, però és que després de la gira mundial n'he quedat ben farta dels músics. Estic molt orgullosa de tu. Sí, t'has tornat molt assenyada. He entès que és una bestiesa enamorar-se del primer paio que passi amb una guitarra a les mans. Perdoneu, podeu dir on és l'aula de música? Acabo d'arribar i m'he perdut. T'hi acompanyaré molt de gust, nen.
Ja li ha tornat la famosa flaca pels músics. A mi em fa l'efecte que no la superarà mai. Mira, si no tens cap compromís per dinar, em podries convidar a un cafè amb llet descremada i jo t'ensenyaré el whisky.